suposo que és el canvi també de gent, eh? Sí. Els altres anava més bé, aquest nano, eh? No, no li fan regles, no? Però els altres suposo que l'entenien, aquest nano ja s'hi havia acostumat. I que és un problema costum, això també, eh? Nosaltres tenim un compromís amb el teatre que comença a les 5 i acaba aquesta vegada a les 7. Si la professora de cant això no ho entén, és el seu problema, vale? Això li dieu a la vostra professora. Vosaltres voleu continuar fent teatre amb mi? Mireu-me la cara, mireu-me la cara. Vosaltres voleu continuar fent teatre amb mi? Doncs o complim les coses que jo us dic, o jo us podeu despedir la propera hora, eh? Ho entenc. Ara em dieu això, les coses no es poden fer amb pressa. Però si és aquest dissabte, noies, què em dieu? No, això no pot ser. En Miquel ens agafa l'any que ve i la Berta pues, també passarà de nosaltres, sí. Què s'ha cregut? Vull que li fotis una sanció, però ja, immediatament.